Som en pare mestre, fill de la majoria d'Andalona i d'en Diau Puig Convit. Vaig venir d'estar a viure cada vegada en Dolomit. I d'ençà he respirat el seu aroma. Encara que tenc que dir que un passó d'aigües ha canviat i no el cap de mi. Igual com veu el facte del qual he perdut. Als 4 anys vaig començar a fer les primeres passes per aprendre a tocar la bateria que sempre m'agrada. Amb poc de gent i l'hora, la meva bateria era l'hora. I quan deixar per també cap. Un poc més endavant, el meu morint de Palma, que era músic, em van regalar la seva bateria i vaig començar un poc més i un poc més. Amb molts anys, i amb els meus amics, en Xisco Campins, un d'ells, un nou Montaner, un altre, en Pedro Sancho, el Chelsea, el Tarifa, en Pec Camí, també, ja me la vull, en Jeroni Ferrer, la Pé, en Xerxí de Bob, en Tati, Xic i molts d'altres, van formar grups musicals, els primers tocs, Mortem Mil. Tenaven de festes per estar i van començar a fer les festes del Pèl. Després me'l van desbrancar un poc més i van fer un grupet un poc més enllà. Van passar llet per les parets i la pel·lícula terra. I feien concerts en aquests temps. I llavors, en uns quants moments, van fer un altre grupet. Ja van començar a pujar un pèl mèrit de categoria. Van fer concerts i discoteques. Llavors, en un dia que jo em navarro, vaig fer un grupet de ser càrrecs. Ja no vaig ser tant de càrrecs. Van fer festes i feia càrrecs. Després, amb el moviment d'Infantil Dei, van fer grupet a Braxas, dels quals feien models a cada vegada, a cada millor i altres coses per millor. Ara, fa 17 anys, estic amb aquests dos lots, estic igual. I aquí hi ha molta component de diferents detalles. Després d'un altre, de tota aquesta història que l'he contat, van sortir els grups locals, els espontanis, no sé si volen recordar d'ells, els que faltaven, els demanals, un grupet de lotes, que n'han pregut aquí, els compats de Salfa, Haciendo Pino, S.A. i avui encara n'hi ha que surten i surten i espero que no s'aturi mai, perquè si no n'hi ha sempre és en aquest poble. Avui també he de dir que hi ha un grupet que fa molt bé, que se diuen els Xenien Bé. Bueno, si pensem, doncs les festes quan ja de nit, per Sant Pac, hi havia un escenari molt gran quan se veu a la plaça dels Pins. On venien aquells grups amb els seus instruments i aquells enormes barres i el patriol quan anaven lentes. I cada qual s'havia de posar el seu equip i fer la seva història, les seves furgonetes, perquè en aquell temps no hi havia el que era, que són uns taules i tot on passa d'allà mateix. I quan muntaven els focos sempre quedava tot poble, aquests escenaris ja eren enormes, però quedava bé. I en aquells anys no feien molt botons. El meu nen m'anava molt bé i jo el contornava tot, perquè no m'agradava molt fer un barro. No anava molt de nen, que em muntava, que em preparava les històries. I esperava una història de so, i en son nostre ulls van començar a fer-nos jo, anem per on anem més temps. I va ser, quan vam decidir ell i jo, començar a fer grupes, a macapar, a macapar. També record que sol comitat de la plaça dels Pins hi havia celebre el senyor Paco Escoquero, un bon home que veu, que ell era un bon home i molt tenia un bon cocos, i digo, i els ferians instal·laven les seves instruccions. Era una festa de palma molt gran, perquè no vostè en aquell fort. I és un any abans, també hi havia aquelles dues embotiteries que van estar molt bé i molt ficada. Avui, la festa de palma ja no fa el mateix, tot un dia, i es palma també. Antes tenim una cara vellada molt preciosa, molt més petita, amb molta activitat en el mar, que tingui tres de l'aigua, el bau i el vent. I si diem que per dir-ho ja se m'ho ha fet, tenim un turisme de més qualitat i maduritat. La nostra gent tenia la festa en els carrers, en les seves comides i es comunicaven amb ells. Es feien galderies, en parts de centre obertes, perquè no hi havia res també. Es carrer fora a comptar i el senyor Sánchez, que es comptava les notícies, no altres que vinguin darrere, gent d'aigua, molt bons.
i que hi ha un cinema al dia. Però no t'ha intentat. Fer dos copets de tambor, a corneta i l'era. Si has de saber que hoy que van a llegar a la fiesta de San Roque, mañana de pena con ratones dólares de cada cama. Y pasado la gala con las luces y con cuidado las fiestas con los fuegos artificiales. Y si no, no podré llegar. I ja ho he dit, senyor meu, però el senyor Baldi i el Lluïdós es va saber que aquell llibre existeix de Sant Roc i que tot es foteu de tot el que vol i gana i molt bé de tots, visca cada vegada i visca Sant Roc, senyor.